Bisbe Pont es compromet. CEI Botànica al Duc es compromet. Carlos Artou es compromet. Cervantes es compromet. La Consolació es compromet. Escultor Orteix i Alumne, Associació contra la Distonia Mioclònica, es compromet. Fundació Flors es compromet. CEI José Soriano es compromet. Col·legi Verge del Carme es compromet. El Miralcamp es compromet. El Santa Maria es compromet. I el Álvaro Falomir es compromet. Molt bé.